Bon dia. Avui portem un llibre d'art. No solem ser massa pròdics amb aquest tipus de llibres, em sembla que és la primera vegada que el portem, però perquè la nostra relació amb la pintura és una mica sacrílega. Ens estimem més mirar-ho en un llibre, que ens hi podem entretenir molt, que anar a una exposició on hem d'anar passant així perquè ens apreta el temps. Bé, el llibre és el París i els surrealistes, i per aquells que ens miren des del YouTube, aquesta és la caràtula. Bé, no és ben bé un llibre, sinó que és el llibre que va editar el CCCB, el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, l'any 2005, arran d'una exposició sobre els surrealistes francesos, bàsicament. Ens ha donat pels francesos. I el que ens ha mogut a portar-lo és perquè en aquestes pàgines que assenyalem aquí, aquestes, doncs hi ha un seguit d'articles i comentaris que ens expliquen exactament què és el surrealisme, el que són els més importants, què va representar, i això ens ha semblat realment molt interessant. A part, tota la resta, que seria tot el gruix del llibre, doncs és pròpiament la mostra que es va fer en el CCCB. La comissària d'aquella mostra era Victòria Convalia, i la veritat és que tot el que se'ns explica aquí, en aquestes pàgines, és el que ens ha mogut a portar aquest llibre aquí. Nosaltres l'hem tret de la biblioteca, desconeixem, suposo que és de pensar o d'imaginar que potser en el CCCB encara el tenen aquest llibre, i si no, doncs trobar-lo en una biblioteca, perquè la veritat és que per ser un llibre de catàleg l'hem trobat que estava molt i molt acurat, vull dir, ens ha semblat molt, la veritat, molt interessant, i per això l'hem portat, perquè ens ha agradat tot el que diu sobre el surrealisme, i després per la mostra de quadres, dibuixos que surten aquí. I també parla dels personatges més influents i més destacats, i per tant doncs, ens ha semblat que era una bona lectura. Evidentment, sobre el surrealisme se n'ha parlat molt, trobarem moltíssims llibres a tot arreu i potser més interessants que aquests. Però bé, aquí hi ha una mostra també de pictòrica que no podem deixar de menystenir. La veritat és que ens ha agradat molt, i bé, el recomanem. Bé, tots els llibres aquí, no sé si el recomanem o no, però en aquest cas, doncs, sí. Tornem a ensenyar-lo, perquè com no té autor, doncs ensenyem encara més, veuran que és un ull, París i els surrealistes. Bé, ens ha quedat avui una entrada pel blog una mica així, però bueno, ens ha semblat que aquest catàleg, aquest llibre de catàleg, bé s'ho valia. Gràcies per ser-hi. Fins aviat.